Primer partit de semifinals i primera victòria del bàsquet Mallorca. Sí, han començat molt bé els mallorquins i és que l'Iberostar Bàsquet Mallorca ha posat la primera pedra per pujar a l'Alepo. Ahir va guanyar el Tarragona per 88-81 el primer partit de les semifinals i que vareu poder viure en directe en aquesta casa. Primer assalt per l'Iberostar Bàsquet Mallorca. L'equip mallorquí cerca guanyar els punts a un Tarragona que ahir va posar resistència en el primer duel de semifinals. El marcador, 88-81, reflecteix la igualtat del maig. Pareix que és una incongruència el que estic dient perquè hem fet 88 punts, però vos puc assegurar que les hem hagut de lluitar, hem hagut de sofrir moltíssim, fer les coses. Crec que la defensa zonal que mos hem posat des de darrer quart pues les ha marcat una miqueta a no veure tan clar la manera d'atacar-mos i crec que ha estat una mica determinant per poder guanyar el partit. Les cilis són engelats es va notar sobretot a la primera meitat. El bàsquet Mallorca es tirava, però el Tarragona no deixava escapar els mallorquins amb un potent joc interior. Però i la inspiració estava al canell de Shaw Green. El nord-americà va aparèixer amb 6 triples per encarrilar la victòria i el pivot, Isma Torres, va posar la cirereta una nit màgica amb una gran actuació. Demà jugarà el segon partit a les 9 del vespre al Palau d'Inca.